escolta, mare, el clamor ja sent de prop i lluny. T'arriben multituds en les senyeres i estandards brodats. Viure la llum en el nostre amor portant-li flors. Quin gran poble el nostre en València, tots junts venim per tradició i fervor, lluïm al ritme de les bandes els nostres trajes regionals. La costa per a vore'ns desfilar, cantem alegres melodies al passar, la llum, la pólvora, la festa i el color portem a la ciutat. Chiqueta, chiqueta megua,
poeta més volguda i boniqueta que es venera en todo en la barraca cantaba y reía, feliz del artista, amó a Vicenteta. Pero ella con otro, ciega de agonía, huyó para siempre de su barraqueta. Él quedó tan triste que aquel mismo año, al salir la Virgen en la procesión, recordando al verla su cruel desengaño, quiso destrozarla gritando traición. Se paró la gente, cesaron los cantos, insultó a la Virgen en su frenesí, más pronto vencido, rendido y humillado, cayó arrodillado diciéndole así: oh santa madre de Güeta, no me pases de gracia, torna la megua chiqueta, la megua chiqueta que te la tengo a careta. Me
Bueno, pues tot comença el dia d'avui. Fa un any i una setmana que ens proposaren en l'eixir de festeros i així la meva quadrilla present, pues, que si seguim, que si no seguim, que si hi ha molta feina, que si no tenim ganes, que si va tirar avant, per favor, una festa bonica, i al final, entre tot, decidirem, pues, coses que veieu així, xiquets i tot, i ara van la festa aquesta. I seguirem festeros, pues, així, no? Una quadrilla molt sol·licitada i digueren que sí. Pues, avui hem començat a les 6 del matí, ja estàvem així, hem escampat caigues per la missa de les 9, perquè la gent no es tregui dreta. Després hem fet una xicoteta despertar que així des de l'ermita, hem volgut pel carrer avall, hem passat per la plaça, hem fet la traca final i d'ahir a l'església a recuperar el retorn i pac així darrere. Hem pujat la mà de Déu pac a dalt, hem fet el rosari allí davant de l'ermita i després pues, ja la missa. Pues lo que nos queda es día, pues, pasarse de categoría, disfrutar del día con decidir pasarlo y eso. Muchas gracias, Ayuntamiento y a la Iglesia Parroquial.